Aquest estiu, preparat per provar. Sense por. Preparat per tornar-les totes. Preparat per menjar les postres més dolces. Preparat per clavar-li queixalada a la millor pizza. Preparat per perdinar-te a la última. Prepara't per moure l'esquelet. Prepara't per veure les millors pel·lícules. Prepara't per cuidar les teves ungles. Preparat per fondre el teclat. Prepara't per veure el mai vist. Prepara't per fer coses extraordinàries. Prepara't per disfrutar el màxim. Forma't més A. sensasonlleida.blogspot.com youtube.com/sensasón Facebook paeria.cat/joventut. I no t'oblidis de mirar l'agenda jove. Sense por.